Bueno, altra volta farem concurs de paelles, Altra volta concurs de paelles. I concurs de coques en llanda. L'altra volta farem un concurs de coca en llanda. I el que més bona isca, això li donem un trofeu llau. Home, tantes que n'hi ha. O comprem un gorro d'aixòs que posi ganador. Primer concurs de... Però això és pato, no? Això és petxuga. Però això li poses també... Però això també li poses foie? Però això és paït? En petxuga? Mira, ell sí que ho entén, este. Vicent sí que ho entén. Del lli l'han tret, perquè aquí estava jo calent. Anava a la porta sí, Ahí l'han pom més tota. Què? Ahí l'han pom més tota. La foto hi ha la boleta i tot. Aquesta ho faig... Màquina agarra el gor. Bueno, quins ingredients porta això? Va, explica. Tot el que he vist tirar, no? All tendre, el boleto d'aixòs, és petxuga què és? Pollastre, no? Petxuga de pollastre, sí. Pollastre, què més? El boleto, el foie i ja està, no té ninguna història. No té molta història, però va de lujo, Això Vicent és el que ho sap. Vicent entén d'altres coses. Vicent, ho faig mal... Jo no sé quina fi deu haver fet, però bueno. Quan hi ha julivert? Ai, sí que n'hi ha. Quan hi ha bo? Jo li llevo el coret sempre. Ahir no fa falta arròs, no? Fes una sarsuela, Com va? Hola, Carleta. No cal que li tire... Però una fi de guà sense ceba. Dóname l'altre de caldo. Pollo. Si no té ceba, no té ceba, Portes dos camarrots sense ceba. De ceba no passa res. D'ací un rato ja no saps si fa gust de ceba o de cervesa. N'hi ha gent que si dius que porta ceba ja no menja. Mira. Jo no faig, però a mi no em pots dir... Això és més fàcil que la paella, Vale, però no em pots dir, fes-ne una, no? Per nivellar-ho. Fer-ne, al final... Saber les mesures, les ingetes d'oli, tot això tindreu... Sí, però al final en mesures... Jo crec que no. Jo crec que tot va ull. No t'has guisat, Jo no veu el traje que tinc jo. Això és de quan treballava... Tu no fes el menjar. Jo he anat al centre a fer dinars. Quan estava Benito allí. Quan estava Benito al centre, jo anava a fer menjars allí. Ara. I fer dinars i fer-me un 4 també. Jo sé que si feques una cosa de l'altra la saps segur, Jo estava enxufant-lo, el que passa que sí que m'hi està un poc més atacat. Però està anant. Ja l'has arreglat. Ja l'has arreglat, ja. Per això el maneja tot, el maneja el iau. No, que això anem a fer arròs caldo. Com si fos una tortilla. Revuelto. Va molt poquino, però va. Una vegada pones tot i és damunt, no? Perquè cal que I ara no pastres. Claro, ja he aguantat, ja he aguantat. Agafa't el palustre i andi, xip. La paleta i Lluís. Però enmig no vull. Enmig no n'hi ha foc. M'ha contat que ahir no hi ha res de marisc i fa un olor que... Ara que
Esta sempre està donant-li així. Prima a veure, va. Siete Raúl. Què vols, marratxa d'ou ja? Ya está, ya está. 2 litres, no cal que canteu res. I un paquet. I un paquet, ja està. És que no cal que Home, no tinc ganes de fer-ne, vos penseu que no... Tranquil, tot eixirà bo. Manolo, Manolo, Bé, bé, sí. has portat les penques per abocar? Ara, Penques? Sí, però n'hi ha que donar-li... n'hi ha que perdonar-li. Quatre lliçons. Però és que no dosis de tomàquet, si que Pebre roig. Pebre roig. Jo dic Pepe Roig. No, és pebre roig. Pebre. Però jo dic Pepe Roig. Sí, però això no l'oliva ho diem... No ho diem així. En el dia sí, però és pebre roig. Molta costum, molta mala llei. Algú dir-te, la paraula és pebre roig. Però jo dic, què sé, Pepe Roig. Igual que molts dient bona nit, és bona nit. Bona nit, Com? bona nit.